municipal hem tancat ja el pressupost de l'any 2024. Cal destacar que el muntant total d'aquest projecte de pressupostos de 2024 és una de les majors xifres pressupostàries aconseguides mai a esta ciutat, perquè s'incrementa respecte als pressupostos municipals de 2023. Desglossant el pressupost, el seu muntant total ascendeix als 101,9 milions d'euros, gràcies en part al notable increment d'ingressos que procedeixen del govern central, el màxim rigor, de nou, en els comptes municipals i l'estricte compliment del nostre pla d'ajust, abordant una important amortització de deute, la més important dels últims anys. Són 8,5 milions d'euros d'amortització. Amb això farem que l'endeutament a la nostra ciutat s'hagi reduït 94 milions d'euros des de 2015, és a dir, un 27,1% menys. Es desplega la major inversió pública dels últims temps amb l'execució dels fons Next Generation i la col·laboració público-privada. El total de les inversions en aquest moment en marxa és de 105 milions d'euros. Una major racionalització dels ingressos. Este és el primer any que Gandia baixa impostos fins al 5% de l'IBI i bonificacions en qüestions d'energies renovables o de vehicles elèctrics. Són capaços d'incrementar l'eficàcia recaptatòria. D'altra banda, augmenten les partides de les juntes de districte, s'incrementa la inversió en els barris de la ciutat com a aposta per la dinamització dels districtes, uns pressupostos que sols tenen restriccions en aquelles partides que considerem de despesa interna de la casa. Si cal reduir despesa, i aquest és un missatge important que vull llançar als ciutadans, si cal reduir despesa, ens la reduïm primer nosaltres. Gandia fa compatible el pagament del deute i l'ordre econòmic amb l'aposta per la inversió, amb el reforç dels serveis bàsics per a mantenir la ciutat en ordre, fa costat i dona suport als seus sectors productius i l'ocupació, millora el seu posicionament com a referent cultural del seu entorn i de les comarques centrals valencianes, és sensible amb les persones més vulnerables, aposta per la vida sana, inverteix en instal·lacions esportives i no s'oblida, sinó que aposta per la potent xarxa associativa que cohesionarà. Uns pressupostos per a una ciutat que exerceix la seva capitalitat i el seu lideratge, uns comptes municipals ambiciosos i clarament inversors, que reflecteixen les prioritats de Gandia, les necessitats de la ciutat i l'aposta per als ciutadans i els sectors productius de la ciutat, uns pressupostos treballats, rigorosos, legals, com els últims 8, i això és important, uns comptes que compleixen el pla d'ajust i que alhora aposten per la ciutat sense restriccions, i uns pressupostos per a obrir entre tots, amb ambició i amb els peus en terra, la millor etapa de l'any.